El 6 d'agost del 2015, un mes després de deixar la presidència del València, Amadeo Salvo aterrava a Eivissa. Ho feia per reflotar la UDA Eivissa a Eivissa, desaparegut l'any 2010. L'empresari valencià pagava el deute del club i assumia la seva presidència amb un projecte molt ambiciós. El futuro está por delante, lo que sí que digo es que va a haber inversión, ilusión y crear un proyecto donde la gente de Eivissa se sienta identificado y vea como algo serio el fútbol en Eivissa. Tenemos mucha ilusión y tenemos tiempo. Es un equipo de regional que tiene que estar 2 años en regional y que a partir del segundo año es cuando puede competir para poder subir a tercera y así sucesivamente, ¿no? I així va ser. En el seu segon any a regional preferent, la temporada 2016-2017, la UDA Eivissa va aconseguir l'ascens a tercera divisió. Després de les celebracions sobre la gespa de Can Misses, Amadeo Salvo posava un nou objectiu. En tercera, el objectiu és ascender otra vez a segunda vez, eso es nuestro objetivo. Dit i fet, l'equip Pitius va aconseguir l'ascens a segona B la temporada 2017-2018. Això sí, no va poder ser sobre el terreny de joc. Va perdre els penals la darrera eliminatòria del play-off davant l'Atlètic Llevant i va arribar a la categoria de bronze després de comprar la plaça del Lorca. La UD va debutar al grup quart el curs 2018-2019. Després d'una primera presa de contacte amb la categoria, la temporada següent, la 2019-2020, el conjunt blau-cel va firmar una gran actuació. A la Copa del Rei va disputar un partit històric davant el Barça i a la Lliga es va classificar per el play-off d'ascens a segona divisió. El conjunt entrenat en aquell moment per Pablo Alfaro va caure la primera eliminatòria davant el Cornellà per 1-2. Però Amadeo Salvo no ha desistit. Amb Juan Carlos Carcedo a la banqueta, enguany la temporada de la UDA Eivissa ha estat gairebé impecable. Ha arribat fins als 16ens de final de la Copa del Rei després de golejar un primera com el Celta i ha guanyat la Lliga regular i també la segona fase. Al play-off, el conjunt eivissenc ha eliminat el Castilla fins a arribar el dia d'avui i a convertir-se a la fi en equip de segona divisió.